Bé, bona tarda a tothom i benvinguts a la presentació tan especial del llibre d'avui, que es diu La Torre d'Àngel Custodi i que, com tots vostès saben, l'ha escrit el senyor Josep Bertomeu Mercè. En primer lloc, donaré la paraula al regidor de Presidència, el senyor Gervasi Aspa, per començar la presentació del llibre. Moltes gràcies. Benvinguts a tots i a totes. Aquest dia sempre és un orgull presentar un llibre i més si l'ha fet una persona, en aquest cas del poble. La veritat és que jo, la meva feina no és, com sempre, com a regidor de Cultura, és la d'alabar aquest fet que avui es produeix, alabar l'autor, però ja creiem que tothom sabem qui és, per tant podem dir ben poca cosa. Però avui el senyor José de Sosa, vulguis a Josep Bertomeu, és més cap aquí, és més modern, encara que l'acompanya del naixement. És una persona a la qual he tingut, jo crec que vaig tindre una oportunitat única durant una setmana de compartir un viatge, no per Delta exactament, sinó per Pirineus. I en aquella setmana van tenir ocasió de parlar de moltes coses i parlar de la seva passió i de la nova passió, de la passió de molts que estem aquí, que òbviament és el delta del poble i la seva gent. Envoltat de la seva família, jo crec que no vull presentar el llibre perquè el llibre presentar-lo li toca al Silvestre, si ell qui presentarà, però sí que volia fer unes quantes consideracions. He acabat de llegir-lo i perquè no dir-ho de rellegir-lo una altra vegada, perquè la veritat és que és un llibre que m'ha agradat, m'ha agradat bastant. Dins de l'avidesa que tens sempre de saber coses o de fabular coses d'aquesta història nostra que no està escrita moltes vegades, és un llibre que enganxa. Podria considerar com a partir d'un fet indigne com és l'expulsió dels moriscos d'una llei castellana, és el refugiat Asmet, és acollit per la gent del Delta. Una gent que està escenificada tots els caràcters més naturals, els caràcters primigenis que tenim aquí al Delta, en tots els personatges de la novel·la. Una gent sorneguera, una mica foteta, gent que té la mirada una mica riallera i burleta com Ramon de Baila, sempre preparat per soltar-ne una, per dir una plagada que tenim aquí a baix, i sí que es plaga aquesta persona. Gent també amb històries amagades, amb històries inconfessables, la majoria de les vegades, que venen a parar aquí en aquestes terres salobres. Però damunt de tot això jo crec que el llibre el que hem de substraure, el que hem d'adquirir, és un sentiment de col·laboració i ajut entre totes les gent que vivien a la Torre de l'Àngel Custodi o que vivien al poblat de Sant Miquel i, per tant, també vivien a tot el Delta. Tots, en definitiva, a la novel·la són una mica fugitius, fins i tot fugitius d'ells mateixos. Gent de fora muralles, com diuen els tortosins, gent de tot tipus, de totes les classes i gent que no pregunta. I la que pregunta, com el Roget de la Carrala, acaba com acaba, a la platja, un fat com un ventre, a la sorra i a l'arena i immediatament amagat. Gent que fa coses i actua de manera conjunta i gairebé sense parlar-ne. Això que ha faltat en aquest poble durant molts anys, durant almenys els últims 20 i pico d'anys. Una col·laboració que en aquell moment se notava i que esperem i desitgem que torni a arribar i jo crec que estem en camí de que així sigui. Gent com el Jeroni Ribes, que no s'han debatut d'això l'oncle José, però és de caçar, no era un fugitiu, sabia que discutirem un altre dia. O Daniel Bertomeu, dels Jotes Mallorquins, o també l'oncle Agustí de Bomba, gent sense recursos econòmics perquè omplin de vida, omplin la seva humanitat tota aquesta novel·la. Un lloc, com diu l'autor, on la gent acull a tothom
que ve sense vacança. Gent molt oberta i sense cap prejudici. Gent com la terra de l'Ubió portada pel riu, igual que les persones que estem aquí també portades pel riu i per la vida. Jo em quedo en aquesta frase abans penúltima, no? Un lloc on la gent acull a tothom que ve sense vacança. Jo crec que és això el nostre poble i vull agrair-li sincerament a l'oncle José que hagi fet aquesta novel·la i desitjar pel bé del poble, pel nostre bé, no només a ell, sinó a la resta de gent que aquí escriu, hi ha uns quants que escriuen, que seguissin escrivint per fer el nostre poble més gran i per continuar que la nostra memòria sigui cada dia estigui més viva. Recuperem a poc la nostra història. Per tant, oncle José, moltes gràcies i en que tot vagi com avui representa la seva família també i animar-lo a que continués escrivint. Gràcies. Que ara passarem la paraula al Silvestre Cubillo, que tots el coneixeu, que és el mestre d'este poble, i és la persona que ha triat l'oncle Sosa per fer la presentació oficial del llibre que avui us presentem. Senyora alcaldessa, regidor de Cultura, Josep i companys tots. Al final de març, en Josep Bertomeu em va trucar per telèfon per dir-me que havia escrit un nou llibre. Automàticament, per un altre reflex, vaig intuir que es tractava d'una nova obra de teatre i va parlar de publicar-lo. Vaig pensar que allò de tantes vegades havien comentat de que hauria de fer una selecció de les seves millors obres de teatre i publicar-les, per fi s'estava portant a terme. Però ràpidament en Josep em va traure dels meus pensaments per a dir-me que es tractava d'una novel·la i que li agradaria que li fes la presentació. Jo en aquell moment em va sentir com Lope de Vega davant del Violante quan li encarrega un sonet. Un soneto me encarga hacer Violante, que en mi vida me he visto en tal aprieto, 14 versos dicen que es soneto, burla burlando palos tras delante. Lo de sentirme como Lope de Vega és pro de l'aprieto. És un honor i merescut el que me fa en Josep. Jo sé que hi ha aquí present molta gent amb més qualitats i millor preparats que servidor per sortir d'aquest aprieto. Dit això, iniciaré la presentació del llibre, que per això hem vingut aquí aquesta tarda. Apuntaré unes quantes idees sobre la novel·la i intentaré induir-los a que la compren per llegir-la i gaudir d'una bona estona acalonat i transportat per les paraules. L'autor ho té ben merescut. En primer lloc, diré que és un llibre local, però no és un llibre localista. És local perquè l'acció transcorre en les comarques de l'Ebre, des de Flit fins on els rius s'abracen el mar i es fan un. Però el tema no és localista perquè es tracta de les aventures i sobretot les aventures de l'Asmet, Andreu, protagonista de la història en busca de la seva llibertat, i això és un tema universal. És local perquè ens descriu el Delta d'una forma meravellosa, com un gran coneixedor d'aquesta terra i com un gran enamorat. Les descripcions són acurades i concises. Qualsevol persona que coneix el Delta reconeixerà els racons, el son, la llum, la mirada llançada que no troba mai llana on posar-se i es perd a l'infinit. És local la descripció de la flora i la fauna del Delta, aquest ecosistema tan definit i tan diferent del que ens envolta. Apareixen els senillars, canyars, escamarit, gorrons, osses i jonqueres, pitons, agrons, bernat, ànecs, morelles, fotges i polles d'aigua. Però és universal l'acceptació de la convivència al poblat de la Torre de l'Àngel, la tolerància, l'acceptació dels altres pel que són i per com actuen i no pel seu lloc de procedència ni per l'ètnia o religió a la qual pertanyen. És local l'humor, tan característic del Delta, de fer broma de tot, però és universal el reconeixement de la bona gent, de ser persona, i el llibre és sobretot un llibre amb bona gent. Bona gent perquè sí, perquè han nascut així, han viscut així i així volen continuar. El llibre d'en Josep és un llibre d'aventures, que a partir d'un fet històric ha novel·lat una realitat possible, la llum moro, Asmet, arrelat des de fa ja unes quantes generacions a Flix,
i que per reial decret del ferit tercer és capturat i traslladat a la Ràpita per a ser deportat al territori bereber. És el mateix període de temps en el qual transcorre el Mari Cel del Guimerà, 1609 a 1529. Asmet és sent fill d'aquesta terra, natural de Flix, i des del moment en què es va capbussar en les aigües de la Mediterrània és un personatge en busca de la llibertat i la convivència. Recreant i imaginant el paisatge d'aquells primers anys del segle XVII i situant en ells els protagonistes, en Josep ens construeix una novel·la plena, rodona, ben estructurada, amb uns personatges ben definits i ens transporta al lloc, a l'espai i al temps, donant suficients dades per a que a partir d'aquí pugui volar la nostra imaginació i patir i gaudir amb el personatge, ja sigui l'Esmet o l'Andreu. Jo crec que Josep ha fet una bona novel·la, en un vocabulari il·lustrat i acurat, on cada paraula ocupa el seu lloc i no hi ha paraules inútils. És un vocabulari senzill, sense grandiloqüència, fàcil de llegir, que t'enganxa i incita a continuar llegint per saber què li passarà a l'Andreu i que al final et deixa la sensació d'haver viatjat a una altra època, en un altre lloc diferent però conegut, i ara viurem amb una altra mirada. Acabo recomanant la lectura d'aquest llibre a tothom i felicitant a Josep per fer-nos aquest regal en la Petafira del 2005 i desitjant que no sigui l'últim. I parafrasejant a Lope de Vega, al final del seu sonet, contar si són 14 i està hecha. Bé, i ara li donarem la paraula a l'autor, el senyor Josep Recomeu Mercè, que li ha preguntat si estava nerviós i va dir, soc un home de teatre, per tant, no estic nerviós. Però em sembla que una així, sempre alguna cosa, Sosa, segur que alguna miqueta els nervis els té una mica naturals. I dono la paraula. Molt bé. Alcaldessa, Gervasi, Silvestre i Miguel, bona tarda i bona tarda a tothom. Encara que no ho volguéssiu, estic nerviós. Però bé, però... Bé, des del principi us faré una mica d'història de com ha anat això del llibre. El seu gestament al principi. Algú ha dit que és un atreviment el publicar un llibre, i és cert, a mi m'ha costat molt. M'ha costat molt. I ho he fet una mica animat i inquirit per mons fills, per la dona i per alguns amics que creien que ho podia i ho havia de fer. És clar que no d'estranyar a ningú el meu atreviment, no? Que ja tots coneixen que he fet diverses obres de teatre i sainets que han sigut escrites per mi, ensaiades i representades i que reflexen el caràcter, els costums, la parla, la història i les tradicions de la nostra gent. Per tant, ara no és una aventura posar-me en els camins de la literatura. Quan vaig començar el relat, el meu propòsit era només fer un relat curt per arrodonir un llibre que tenia una mica en esborrany de diverses històries inconnexes, però a mesura que anava avançant vaig veure que la història era prou interessant i prou completa per fer un llibre, una novel·la que és en realitat. Llavors vaig deixar el del llibre de relats curts per a més avant, si és que hi ha temps. El títol pot prestar-se a engany. No es tracta de la història de la Torre de l'Àngel en si, sinó de la vida i del poblat que al seu voltant se va replegar i que molt probablement va ser el primer poblat que va existir al Delta. El motiu és precisament el que han dit una mica el presentador i Gervasi, que sempre s'ha dit que la major part
encara que de manera tímida, que la major part dels primers habitants del Delta eren gent refugiada. Gent que fugien perseguits per la justícia, no sempre justa, també pel sant ofici i d'altres avatars de la vida, i feien cap aquí. I és veritat que era així i podem dir-ho amb tota tranquil·litat. Però també s'ha de dir que la major part d'aquella gent, d'aquells primers habitants, van vindre a conseqüència del decret d'expulsió dels moros, de la gent de religió islàmica, mal dits moros i moriscos, perquè si eren els descendents dels habitants dels àrabs i dels berbers que van ocupar la península, ja feia 8 segles que hi eren, per tant, tenien carta de naturalesa. I la prova de que la major part d'estos refugiats provenien d'esta gent la tenim en el costum que ens ha arribat fins a estos nostres dies d'usar els calçotets de junquet per a treballar l'arròs, una peça que és genuïnament mora i que per cap zona de la comarca la usaven. Que siguem els descendents d'aquella pobra gent refugiada no ens ha de fer sentir inferiors a ningú. Som el que som per mèrits propis i amb molt d'orgull. La història que es conta és fictícia en quant al protagonista i la gent senzilla en els quals conviu. Ara, els fets són realment històrics i els personatges que els protagonitzen també. A més del decret real d'expulsió, van hi haver unes inspeccions i comprovacions posteriors protagonitzades per persones delegades a l'efecte pel virrei o també pel sant ofici, que se cuidaven molt de perseguir la gent que s'havia camuflat. De tots els personatges que surten a la novel·la, no n'hi ha cap d'inventat per mi. Tots són gent que realment van existir i que van tindre una acció directa amb els fets relatats. Uns altres que van existir i que n'he sentit parlar. Uns altres que conec personalment i uns altres que són personatges literaris creats per altres autors, els quals vaig demanar permís, esclar. I també uns que conec i que encara viuen. I que aquí també hi ha gent que els veureu per els seus noms i tot. No res, espero que us agrade i que veiéssiu que us engresqui la lectura del llibre i que us satisfagui. Només me queda donar les gràcies a tots els que m'heu ajudat a culminar el meu atreviment i que d'una manera més o menys directa sou responsables del fet, del delit, no, diria jo. Com ara Josep Maria Bielsa, que m'ha fet la portada, que és el que fa els dibuixos, els xistes a la veu del Bagebre, a Vicent Insa de la cooperativa gràfica, a Ignasi Royo pel seu ànim i el seu exemple, a José Arques Castells del Pas, que ha sigut una quera, a Alfonso Tomàs, interessat en tot el que faig, a Polet, lluitador reivindicatiu de la nostra cultura, a tots els meus fills i a la meva dona, que han sigut uns animadors insistents. També vull agrair el seu recolzament al regidor de Cultura, Gervasi Aspa, a la nostra alcaldessa, Imma Joan, i les empleades de la Casa de Cultura, Glòria i Helena, i també, com no, a don Silvestre Murillo, que m'ha honorat fent-me aquesta presentació tan florida i tan entusiasta. També a tots els presents. Gràcies per la vostra presència. Moltes gràcies a tots. Bé, jo crec que avui, després de totes les paraules que les comunals he dit, crec que avui hauríem de convertir aquest acte, aquesta presentació del llibre, en un homenatge i un reconeixement a l'oncle Susi. I ho dic això perquè durant molts anys ell, en tot el que és la vida cultural d'aquest poble, sempre hi ha participat directament. Però mai hem tingut l'oportunitat d'estar en un acte com avui
que ens ha plegat tota una sèrie de gent que l'han seguit i que a més estem aquí perquè reconeixem el paper que ha tingut l'Oncle Sosa a la vida cultural del nostre poble. Jo crec que l'Oncle Sosa va néixer a l'any 35. Jo crec que ell porta el sello d'aquella gent que van començar a viure patint molt, però patint amb un respecte per la vida, amb un respecte per les persones, amb un respecte per el que realment té que ser la persona que ell, jo crec que a través de tota la seva trajectòria sempre ha mantingut un respecte i una humanitat per la gent i per les persones, que crec que això ha sigut una mica la trajectòria que avui també se reflexa en aquest llibre. L'Oncle Sosa és un lluitador, és un home apassionat per la cultura, però sobretot per la cultura del Delta i per la gent del Delta. I això ho ha reflexat en cada una de les coses que ell ha fet. Nosaltres, quan hi havia alguna persona, alguna entitat, algú que ens dia, escolta, necessitem alguna cosa de la cultura d'aquest poble, sempre teníem com a referent a l'Oncle Sosa. Anem a parlar de l'Oncle Sosa. Venia a la televisió, si se'n recorda, escolta, que havíem de parlar amb alguna persona que ens expliqués coses de la història d'aquest poble. Escolta, l'Oncle Sosa. I ell, allí, relatava tot les històries apassionades de la gent d'aquest poble. S'ha dedicat a investigar. S'ha dedicat realment, i avui ho he dit, a dignificar la gent i la manera de viure d'aquest poble. Ell ha buscat aquelles paraules que cal sempre recordar, que formen part de la nostra idiosincràsia i de la nostra manera de ser. Ell ha buscat aquells personatges que han marcat la manera de viure en aquest poble. Ell ha anat sempre a la recerca d'allò que és la nostra essència, la nostra identitat. Ha anat a l'os, a la moll de l'os. I això només pot fer una persona com ell, que té aquesta passió per la cultura, aquesta passió per el Delta i aquesta passió per la gent del Delta. Jo crec que l'Oncle Sosa és una persona que la podem definir com una persona transversal. I jo, quan em va dir que presentava un llibre, em vaig sorprendre, perquè aquesta faceta jo de l'Oncle Sosa no la coneixia. Ha fet teatre, ha fet sainets, ha representat les mateixes obres, ell mateix, ha fet articles, ha fet tota una sèrie de coses, però no havia mai fet un llibre. Per una altra banda, ha sigut una sorpresa que tampoc no ha sigut una sorpresa que no podia ser, perquè precisament ell ho ha dit, per què no em puc atrevir a fer un llibre en tota la meva trajectòria i en tot el que jo he fet durant tots aquests anys. I aquí tenim. Jo crec que no serà el títol de l'últim llibre, no? Jo crec que no. Perquè, a més, una vegada, tal com ha dit el Silvestre, quan llegis el llibre, és un llibre en una fluidesa i que a més reflexa precisament el que és l'Oncle Sosa, una bona persona. L'Oncle Sosa és una bona persona. I aquest llibre això ho reflexa. Reflexa ajudar a aquelles persones que pateixen més, a aquelles injustícies que a vegades la mateixa societat i els mateixos poders posen a la realitat. Ell aquí ho reflexa. És ajudar a que això no passi, a que poder per poder no té cap sentit i que d'alguna manera ho reflexa a través d'esta història, d'esta novel·la tan bonica i que reflexa tant i tan bé els personatges, la manera de ser i el Delta, i el propi paisatge del Delta. L'Oncle Sosa quedarà com una persona històricament i culturalment del nostre poble. Possiblement tindrem altres ocasions per fer-li aquest homenatge, però jo crec que avui s'ho mereix que poguéssim realment entre tots donar-li este carinyo, aquesta estimació i este respecte per el que ha estat i pel que serà, evidentment, perquè esperem que encara sigui molt més fructífer la seva obra i les seues accions a nivell cultural del poble, però avui s'ho mereix. I este caliu, senyor Oncle Sosa, és el que nosaltres crec que és tots que estem aquí i volem expressar i li volem animar a que continuï i que, juntament amb la seva família i principalment amb la seva dona, que segur que ha compartit tants i tants moments en els que vostè ha treballat per la cultura i ella ha treballat per la família, que també ha sigut una peça important en la vida de l'Oncle Sosa. Moltes gràcies, l'animem a que continuï i sobretot el poble de Deltebre li mostrem el nostre agraïment avui en aquesta presentació
i la nostra estimació pel que és vostè com a persona i pel que vostè ha representat culturalment en aquest poble. Moltes gràcies, professor. Bé, i ara ve a tancar l'acte, me sembla que fora ja per almenys una petita copa de cava perquè poguéssim cuidar tots en l'agraïment als professors. Gràcies. Has vist David com ho sentia? La gent també, la gent.
que jo que treballava a la Sosa, i clar, no hi parlava en castellà ni a Soso. Ara perquè